La resiliència jo crec que és un concepte que s'ha ficat molt de moda o ha agafat molta rellevància els darrers temps. Jo la considero com una característica de les persones que se poden refer i superar entrebancs i francos difícils de la seva vida, amb la característica de que surten més reforçades d'aquestes situacions que la vida ens fica a tots, perquè jo crec que tots tenim resiliència en major o menor medida des del moment que passem dificultats o tenim algun problema vital, de salut o del que sigui. Llavors jo crec que és aquesta capacitat, entenc, de refer-te de les dificultats vitals i sortir encara més reforçat d'elles. Jo la resiliència considero que és un terme que a dia d'avui s'està emprant molt i que, per una banda, crec que és la manera d'explicar experiències personals que acaben provocant en un principi problemes i després acaben sent uns problemes que es superen o que són situacions que s'acaben normalitzant, tot i que, per una altra banda, també considero que aquest terme es considera com una qualitat positiva, no? Que algú sigui resilient, i potser en alguns aspectes ens ho podríem replantejar, perquè si més no en la meva situació personal, si a nivell social hi hagués més inclusió o hi hagués més empatia, jo potser no tindria per què ser resilient, perquè simplement la meva vida seria igual que la d'un altre, i això crec que també és important plantejar-ho. Crec que és això, la resiliència, la capacitat de sortir enfortit de les situacions adverses, que no té res a veure amb ser optimista, no? És sortir reforçat d'una situació difícil. Sí, és important ser empàtic perquè ens hem de conèixer molt a nosaltres mateixos per saber el nostre patiment, però també és important conèixer el patiment dels altres per comprendre millor a l'altra persona. El 8 de març, com us dic, me vaig trobar malament, vaig anar cap a casa i les símptomes eren com d'una grip molt forta, una grip que en principi trucaves al servei de salut, te comentaven que et quedessis a casa, que se't passaria, que amb els coneixements que tenien llavors d'aquella nova malaltia, doncs que seria una grip una mica més forta de lo normal i que se'm passaria. La veritat és que amb el transcurs dels dies a casa ja van decretar tot el confinament i demés. Jo cada cop me trobava pitjor, trucava i realment la gestió en aquells moments estaven bastant saturats i no tenien molt coneixement de quin era el protocol d'actuar en aquestes situacions i continuava a casa amb febre pujant, prenent paracetamols, però la febre i el malestar no minvaven, fins que ja va arribar un moment que vaig trucar, els vaig dir que me trobava molt malament i me van enviar una ambulància a casa, me van traslladar a l'Arnau, a urgències, i allà ja se desencadenat tot, me van fer la prova, el vaig donar positiu i vaig entrar en un estat de gravetat bastant important, no s'aturava bé, no respirava bé, i van decidir, amb el meu estat greu que estava entrant, me van traslladar a Barcelona. Me van ser aquí a urgències a l'Arnau de Vilanova i me van traslladar amb ambulància ja dormit a Barcelona, a la Vall d'Hebron. Abans de dormir-me m'ho van dir, estàs crític, estàs amb Covid i t'hem de dormir, t'hem de portar a Barcelona, a la UCI. Llavors allà sí que me vaig assustar perquè quan te diuen que has d'anar a la UCI de Barcelona, doncs, hòstia, és que algo greu tens, no? Llavors, al cap de 2 o 3 dies vaig despertar a Vall d'Hebron, amb un box de la UCI de Vall d'Hebron, i allà vaig estar 9 dies a la UCI, amb vies, amb respiració assistida. Després ja me van dir que aquells 2 o 3 dies que vaig estar dormit vaig estar molt crític, vaig estar intubat i demés, però per sort, gràcies a Déu, vaig sortir del moment aquell i després de la UCI la meva evolució ja va ser a poc més bona, favorable. Me van passar a planta de Vall d'Hebron vaig estar també una setmana, 10 dies,
i després me van traslladar a un hotel salut que van habilitar en aquells moments per estar també 14 dies en quarantena perquè ja no tingués més símptomes i més, perquè fins llavors les proves no m'havien fet cap prova excepte la de l'Arnau. I l'únic protocol que tenien era si durant 14 dies no tens febre i més, doncs se considera que ja estàs net i ja no tens el virus, l'enfermetat. I així va ser, al cap de 14 dies tancat sol en una habitació d'un hotel de Barcelona, ja sense símptomes ni res, doncs ja me van donar l'alta hospitalària i ja vaig venir cap aquí, cap a casa. O sigui que en total, tot el procés, des que jo vaig anar a l'Arnau, que van ser sobre el 16 de març, una cosa així, fins al 16 d'abril, un mes just, entre UCIs, plantes i demés, vaig estar ingressat i allà a Lleida superant l'enfermetat. Jo, en el meu cas, jo quan vaig tindre 16 anys vaig perdre de forma severa la visió per causa d'una malaltia genètica que es va despertar. I en aquell moment vaig haver de fer un procés molt fort d'adaptació i de tornar a començar. I amb el Covid no va ser de forma tan severa, però també vaig tenir com una mena de reminiscència de tornar a aquells 16 anys, ara amb 23, però va ser com també tornar a començar per mi, perquè tots els aprenentatges o tota la meva manera de funcionar també va canviar, amb coses tan simples a nivell domèstic com, per exemple, anar a comprar. Jo anar a comprar necessito que algú m'ajudi a trobar els productes, he de preguntar, he d'agafar 3 productes fins que trobi els cereals que a mi m'agraden. Clar, amb Covid, sobretot en un principi, no podies anar tocant les coses així com així. La gent, si tu t'acostaves, la gent s'apartava. Et demanaven una distància o una separació social que per una persona com jo o una que simplement no hi veu res, com controles aquesta distància? Llavors eren com petites tonteries, però clar, quan t'afecten a tu, vull dir que jo en un principi ni m'havia plantejat, però quan surto al carrer per anar a comprar o per anar a fer alguna cosa per necessitats vitals i te n'adones que et fan seguir unes fletxes que tu no pots veure o qüestions així, te'n recordes que a nivell social, bé, persones com jo i de moltes altres discapacitats estem bastant oblidats. I després a nivell més personal, amb els estudis també va ser difícil perquè jo estava estudiant la carrera d'Història, estava a l'últim any, finalment vaig decidir deixar-me el treball final de grau per l'any següent perquè ho veia tot molt complicat d'adaptar, perquè vaig passar d'anar a classe i tenir el suport dels companys a tornar a viure a casa dels meus pares, a estudiar a distància, a estudiar online, però jo estudiava sense veure la pantalla de l'ordinador, sense veure la cara dels companys i tot això. Quan estàs amb ells a l'aula potser és més senzill de portar, però des de casa meva se'm feia molt feixuc no poder veure res del que sortia a la pantalla i a més estar sol tancat a l'habitació. Amb el grup, bàsicament, no podíem fer res més que estar aturats a casa perquè es va aturar tot el sector musical i ara, per sort, està tornant a arrencar. Fa uns anys vaig tenir una depressió perquè jo cuidava el meu pare, que tenia Alzheimer. Llavors estava treballant i vaig començar tenint insomni i estrès laboral. Llavors vaig tenir que deixar la feina i dedicar-me completament al meu pare, fins que just abans del Covid vaig poder ficar el meu pare en una residència, llavors tractar-me més de la meva depressió, perquè clar, era 24 hores dedicar-me amb ell i jo no tenia vida. I a partir d'aquí vaig començar a l'SRC, a fer activitats d'esport, activitats més cognitives també, talles d'autoestima, més per ajudar-me a mi a recuperar el que és la meva vida. Però clar, amb tot el tema del Covid això es va aturar, però gràcies al suport tecnològic vam poder seguir fent algunes activitats online i vam tenir contacte telefònic amb els terapeutes i més o menys durant la pandèmia vam trampejar una mica, però clar, el contacte amb la gent no era possible i no podia sortir a l'aire lliure, com tothom, tancats a casa. Jo ho visc amb molta precaució,
Vull dir, portar sempre la mascareta a l'aire lliure, encara que la calma i la guàrdia s'hagi baixat, i aprofitar cada moment perquè no sabem si hi haurà una altra onada, vull dir, aprofitar els bons moments sempre que puc fer una sortida o anar amb els amics, vull dir, diuen que la felicitat són petits moments, no? Pues, aprofitar les petites estones i gaudir del moment, perquè no sabem quan tornarem a estar pitjor. Jo estic una mica amb l'Anna, no? Que realment vam aprendre a valorar els moments que abans no li donaven importància o valor. Quan ja no podies fer un cafè cara a cara amb ningú, la gent estava de bo, o sigui, l'acció més simple, quotidiana de fer un cafè amb algun dia, de repente de sobte que no ho puguis fer, jo crec que ens va ajudar a valorar situacions quotidianes que no li donaven importància, abraçar, estar cara a cara a la gent, relacionar-se. Les persones són animals socials per naturalesa. Llavors, si tu li talles aquesta sociabilitat, doncs estàs com... Bueno, avui en dia tenim la sort de tenir les tecnologies que pots fer una videoconferència, etc. no? I això una mica ho apagava, però jo que vaig estar 14 dies sol tancat a l'habitació d'un hotel, allà sí que me considero algú que té rasgues resilients, doncs vaig dir, bueno, doncs són 14 dies, ja passaran i tenia molt contacte amb l'exterior, amb el mòbil i demés, però un contacte directe amb gent, doncs, a part de les infermeres que tenia a l'hospital i allà a l'hospital de l'hotel vaig estar totalment sol. O sigui que jo considero que vam aprendre a valorar coses que abans no tenien i en el meu cas concret, on vaig estar bastant perill la meva vida, doncs quan surts sí que surts molt sensibilitzat i estàs com amb una segona oportunitat, com si hagués tornat a néixer, perquè la gent m'havia dit que m'havia anat d'hores i havia estat molt, molt malament. Llavors és quan prens consciència de que, ostres, avui estem aquí, demà per qualsevol cosa surts al carrer, t'atropella un cotxe i ja no estàs, no? Vull dir que això amb el temps ho vas modulant perquè no vas tot el dia agraint gràcies a Déu perquè estic aquí, no viu, però en certa manera interiorment sí que he interioritzat aquesta mentalitat de dir, hosti, estem aquí i quina sort podem tenir, tot i que tinguem dificultats, la base més important de tot és que està viu i sembla una xorrada i ho donem per sentat, com donem per sentat fer un cafè, doncs la vida no l'hem de donar per sentada perquè avui estàs aquí, demà te passa qualsevol cosa i te pot donar un daltavall totalment radical la vida. Sí, jo penso que estic a la línia dels meus companys. Al final, crec que quan s'ha parlat de nova normalitat, no, s'ha enfocat sempre a les noves mesures, a la distància, a la mascareta, a la nova manera d'actuar, per dir-ho així. I potser a mi m'agradaria parlar més d'aquesta nova normalitat, com comentava el Berri, no? La nova normalitat de valorar més les coses, de recordar-nos que de vegades potser donem massa importància a coses que no la tenen i que la vida que avui som i demà potser no. Llavors crec que la nova normalitat potser seria millor entendre-la així, no? De valorar més petites coses i d'agrair més el que tenim. Jo crec que ens en sortirem. Jo crec que la raça humana al llarg de la història ha demostrat la seva capacitat d'adaptació i de resiliència. Hi ha hagut pandèmies molt més greus que aquestes, situacions molt dures també sobrevingudes de guerres, etc. I jo crec que el ser humà per naturalesa també és resilient. Una altra cosa és que ja individualment cadascú pugui ser més o menys. Jo crec que tot això passarà amb els anys, i això els dic als meus fills, i això els vostres fills o els meus nets estudiaran que el 2020 va haver una pandèmia, etc. Perquè al final la ciència avançarà, segurament se quedarà com han hagut altres malalties al llarg de la història i se quedarà com alguna grip o algo que et faran una vacuna i ja està i no passarà res. Perquè és l'evolució. També, inclús biològicament, el propi cos humà
se farà immune amb aquesta malaltia, i sí que és veritat que hi ha gent que no ho ha superat o ha estat a punt de no superar-ho, però bueno, al final la raça humana, entre cometes, el que dona aquesta immunitat de ramat, jo crec que se protegirà i continuarem fent la vida d'abans, perquè també les persones som així, tendim a fer el que volíem fer abans, el que estàvem fent abans, amb algun tipus d'adaptació, entenc jo, però al final, com diuen, la vida sempre sobrepàs, no? Jo confio molt en la ciència i jo crec que les persones ens adaptem molt a les circumstàncies que venen. L'optimisme és molt important per creure que sí que ens en sortirem. Sí, jo personalment considero que ens en sortirem perquè penso que ja ens en estem sortint. Al final sí que amb el Covid han canviat moltes coses o n'hem deixat de fer moltes, però soc dels que penso que mentre en puguem seguir fent, vull dir, jo no vull donar una visió tampoc molt conformista, no és aquesta visió, sinó tot el contrari, no? De dir, si de moment encara, malgrat tot, doncs encara nosaltres tres podem estar aquí o hem pogut fer coses, segur que més endavant en podrem fer de més i de millors. Bueno, jo potser diria que sentant la resiliència, jo crec que tots ho som en les nostres experiències vitals i tothom és resilient en major o menor medida. El que passa és que també hi ha uns condicionants personals, en el meu cas hi ha un condicionant molt claríssim de venir d'una faceta esportiva que allà sí que és un caldo de cultiu on pots fomentar molt la resiliència perquè has d'estar molt fort, estar molt preparat, enfortir-te perquè és un món molt competitiu i si no estàs al 100% doncs te poden menjar. Llavors, aquella bombolla, aquell micromón de l'esport d'alta competició, en el meu cas m'ha afavorit no només físicament, que me va ajudar a superar el cop de la malaltia, sinó també a prendre-m'ho, com ho vaig dir moltes vegades, que era com un partit que havia de guanyar. Llavors, si tu prens les coses com un repte, com un... Bueno, ara m'ha vingut això, estic fotut, ho puc controlar? No, el que m'ha passat moltes vegades no ho podem controlar. Un tema genètic, un tema psicològic, el que sigui, familiar, això no ho pots controlar. El que pots controlar moltes vegades és la teva actitud envers aquella situació. Això sí que ho pots controlar. Llavors, jo crec que l'actitud que té a veure amb la resiliència és molt important. I tots ho som, com diria aquell també, tothom tenim un punt de fortalesa interior que mai sabem lo forts que som fins que ho hem de ser. Llavors, en situacions extremes, les persones o la humanitat ha demostrat el que és una solidaritat, que tothom anava a fer la compra als padrins, se va crear una conscienciació social de que ens hem de sortir tots junts, o si no, no ens en sortirem. Després també és veritat que la societat avui en dia és una mica individualista i aquesta consciència social de grup a poc l'anem perdent i després ja quan les situacions extremes o dolentes les superem tendim ja només a mirar a lo nostre, no? Però jo crec que això ens ha cohesionat molt com a societat i hi ha moltes persones que els ha fet veure que són més fortes del que se pensen que són. Bé, jo considero que l'empatia és una qualitat que a nivell social de vegades manca i que per mi és molt important perquè en principi no vol dir saber-nos posar al lloc de l'altre i de vegades és molt necessari. Jo també he de fer més exercicis d'empatia, crec que tothom ens ha de fer perquè el típic de no vulguis per l'altre que no vols per tu, si s'apliqués potser una mica més, potser a nivell de societat funcionaríem d'una forma més solidària o fins i tot hi hauria moltes coses que quan ara nosaltres tres estem explicant la nostra situació personal potser la gent ja les entendria o ja sabria més de què va perquè hauríem fet aquest exercici. Crec que això és important, no? Que de vegades doncs, no només
va bé escoltar l'experiència personal de persones, sinó que, entre cometes, has d'intentar que aquella experiència també sigui una mica teva. Llavors crec que això sí que faria funcionar la societat de forma més coral, i és el que he comentat. En el meu cas personal sí que potser se'm considera una persona resilient, o que jo m'hi considero, però amb la meva situació, que tinc una discapacitat visual, hi ha moltes coses que la gent valora o destaca de mi, com que m'hagi tret una carrera, i a mi no m'agrada, per exemple, que això es destaqui com una qüestió resilient, perquè jo me l'he tret igual que 40 companys que estaven a la meva promoció. Llavors, o tots ho som o no ho és ningú, en aquest sentit. Perquè jo, doncs, si sóc resilient ho vull ser per altres coses també, més enllà del fet de que tingui problemes visuals. I crec que aquí està una mica una pedra angular en aquest sentit per fer canviar les coses. Al final és aquest sentit de ser resilient en el meu punt de vista i en la meva situació està molt bé, perquè vol dir que estic afrontant una malaltia i genètica que haurà d'anar sempre amb mi de la meva mà i no ho puc solucionar, ni jo, ni de moment la ciència, ni ningú, però també vol dir que socialment falten coses des del meu punt de vista, perquè és això. En el tema del Covid que he explicat abans, clar, jo i totes les persones invidents en aquells moments ens vam adonar que tota la sèrie de mesures o tota la sèrie de qüestions que s'estaven fent per qüestions de salut, i que aquí ja no hi entraré, que és el que havia de ser, però ningú va pensar que hi hauria un grup de persones que, si a tothom va costar, a nosaltres doncs encara més. Doncs crec que qüestions d'aquestes són importants sempre de recordar. Jo és que crec que tothom és resilient, el que passa és que no ens en donem compte, però les persones són més fortes del que creiem.